La Marta Català. Jo, per explicar-vos un primer conte molt curtet, necessitaré que tanqueu els ulls abans de res. Si us plau. Si no, us quedeu sense sorpresa. Només cal que conteu potser gairebé no cal ni que conteu a res. I ja els podeu dir. Sí. I aquest és un conte cantat. I diu... El poll i la puça es volen casar. L'un li diu a l'altre, i el pa qui el durà? Respon la formiga de dins del graner. Avant, avant les noces, que el pa jo el duré. I el poll i la puça es volen casar. De pa ja en tenim, però i la carn, qui la durà? Respon la guineu de dins del corral. Caseu-vos, caseu-vos, jo duré la carn. I el poll i la puça es volen casar. De carn ja en tenim, però, i el vi, qui el dona? Respon el mosquit de dins del celler. Caseu-vos, caseu-vos, que el vi jo el duré. I el poll i la puça es volen casar. De vi ja en tenim, però, i qui surt sonarà? Respon el grill, que és molt bon sonador. Caseu-vos, caseu-vos, que sonaré jo. I el poll i la puça es volen casar. De sonador en tenim, però, i qui cantarà? Ja en respon el gripau, que canta molt bé. Caseu-vos, caseu-vos, que jo cantaré. El poll i la puça es volen casar, de cantador en tenim, però i qui ballarà? Respon la rateta, que balla molt bé. Lligueu-me bé la gata, que jo ballaré. Lligueu-me bé la gata, que jo ballaré.